Comissions Obreres i UGT hem decidit convocar aquesta vaga després d'haver fet un gran esforç en signar l'acord pels increments salarials d'aquest any i de quedar, precisament quan signàvem aquell acord, per seguir negociant el tema de les pagues. Què ens hem trobat? Que tenim la sensació que el govern de la Generalitat això no s'ha pres seriosament. Plantejar una proposta que tornaran les pagues d'aquí 8 anys és quasi com crear un nou dret laboral que l'haurem de poder posar en herència, perquè depèn de l'edat que et jubilis potser hauran de cobrar els fills. Per tant, creiem que és una proposta que no és seriosa. No és seriós tampoc que després de l'esforç que han fet les treballadores i treballadors públics durant la crisi econòmica, durant les retallades, ara se'ns plantegi que això és culpa del govern d'Espanya de si el topall amunt o el topall avall. Nosaltres, els dos sindicats, ni hem aprovat les retallades ni hem aprovat les lleis d'austeritat que limiten les capacitats de dèficit dels governs. Per tant, els que ho han de solucionar són els governs i aquells que han votat les lleis. Nosaltres el que volem és els retorns de les pagues. Com ja vam dir en el seu moment, o paga o vaga. Com que no paguen, fem vaga. Esperem que aquesta vaga i tot el conjunt de mobilitzacions que s'estan produint en l'entorn de la funció pública. Avui Mossos d'Esquadra, altres dies aniran sortint altres sectors. Es veu evident que necessitem un govern que tracti bé els seus treballadors i treballadores públiques. Per tant, demanem al president de la Generalitat, en el qual demà se li presentarà la proposta, i també a tots els grups polítics del Parlament de Catalunya, de que apretin perquè puguem arribar a un record de retorn de les vagues. Ens agradaria poder arribar a un acord i no fer la vaga, però amb l'actual situació entenem que estem més a prop de la vaga que de l'acord. Esperem que el govern de la Generalitat rectifiqui i ens puguem sentar en una taula de negociació. Tenim temps d'aquí fins al 12. Si no, la mobilització serà molt important el 12, tant dels sectors públics directes com els dels indirectes. Ja n'hi ha prou, la crisi va començar el 2008, els treballadors públics i treballadores se'ls va començar a retallar el 2010, els pressupostos de la Generalitat i de totes les administracions públiques creixen, en canvi els nostres salaris segueixen retallats i congelats.